Representants i desenes de membres de Blancs, Blaus i totes les entitats de cultura popular de Granollers s'han reunit aquest dilluns al vespre a Rocaumbert per mostrar el seu desacord amb les mesures que ha pres l'Ajuntament pel que fa a la Festa Major d'enguany. Ho han fet amb la lectura d'un manifest conjunt que ha expressat que les restriccions d'horaris i espais afecten directament al model de Festa Major i a l'economia de les colles. Alhora sostenen que aquestes decisions s'han pres sense el consens de les entitats i de manera, segons afirmen, poc transparent. Creiem que aquest era el primer pas com a fer públic el malestar que ja fa anys que s'arrossega, però que aquest any s'ha fet més palès per lo malament que s'han fet les coses. Se'ns ha tret la importància que tenim les entitats, que fem la festa, no? I amb aquesta poca presa de decisions col·lectiva, amb escoltar una minoria, tot això fa que al final totes les entitats que participem activament, i no persones d'entitats, sinó segurament també la ciutadania que està a favor d'això, ens reunim avui. Vull dir, és un fet històric que estiguem aquí. Les entitats també lamenten que l'Ajuntament hagi escoltat més, consideren, un petit grup veïnal del centre que no pas les seves opinions, i afirmen que les colles tenen la voluntat de vetllar per reduir l'incivisme durant la festa i fomentar la convivència i bona entesa de la ciutadania. Aquestes decisions s'han pres sense consultar-les i sense poder tenir un diàleg també amb els veïns, que se'ns ha negat en tot moment. Llavors, creiem que volen dispersar la festa, que és una festa major grossa, que dura molts dies, que si és veritat doncs que hi ha incivisme, però no creiem que aquesta sigui la forma de fer-ho ni la forma de solucionar les coses. El manifest ha tancat amb el missatge que cal tenir en compte el valor públic de la cultura i de la Festa Major de Granollers i amb el compromís de les colles per construir el que anomenen una ciutat viva que giri al voltant de les persones. Les entitats asseguren que durant els dies de festa i també en els pròxims mesos faran present la seva protesta i que la ciutadania pot adherir-se al manifest per donar suport a la reivindicació.